Vale, a veure, que era multijugador, partida ràpida. Som-hi. Què passa, tio? No trobo partida o què? No ho sé. Ah, vale, joder, que gilipollas. Què dius? A veure... Què has fet? A veure, què he de triar? Assalto o no? Conquista. Conquista. No ho has triat, tio. Però havia triat partida ràpida, pensava que ja ho faria tot sol, tio. Ai, no puc triar la medalla. Tienes con... Vinga, va! Fusió les accions simples. Ui, Willy, hòstia! Bueno, acaba de començar, És la nostra partida típica. Llavors el que faré és anar-me amb un avió i saltar. Ah, estic a... Has entrat ja? Estic gregant, però bueno, si saltes evident tu. Vale, salto. Hemos tomado el objetivo Delta. Merda, he obert massa aviat i em rebentaran a trets. Igual m'havia d'haver agafat una altra que no fos l'escopeta per anar per aquí fora, però bueno. Ep, qui ha disparat? Jo no. Vehicle enemic! Està per aquí, el cabron. Em voldrà enganxar per l'esquena, segur. No el veig jo. No està. Està viu, O l'he matat sense donar-me compte. Però li robo el vehicle. És un vehicle, això? Sí, però no sé... Ai, és un vehicle. Dic que és d'un vehicle, saps? N'hi ha més d'un, Ai! Ai! No es veig. M'estan disparant a la casa! Un moment. Per què no és mort, tio? Un ha tocat, Tens lo de curar, tu? Sí. Eres... No! Estamos perdiendo. No tinc una curada. Tinc una frenada. Estan a sota meu, Willy, estan aquí sota! Merda, no tinc una de curar. Tinc una de... Puta, amb una ballesta m'ha matat! Què? No m'ha vist! O sigui, estava Vai. d'una paret amagat, saps? El tanc. Qui hi havia? Allà el tanc. La paret, l'ha rebentat i no m'ha vist. Ha entrat a dins! No, t'ha anat a fora, mira. I d'aquí, pum! Vinga. Willy! Pum! Se l'ha menjat. És una mola, On és? L'he vist! Mira'l! Toma, els dos menos. Aquí camper, el pillo per l'esquena, saps? Val. Vaig a matar... No! Deixa'm matar cos a cos! No! Joder! Però t'allà en soc. I vaig aprendre la lliçó, humilment. Willy! Què? Willy! No, sí. Un cotxe. M'he tirat amb el boig. No tinc per curar, tàctica de granades, ojo, Pum! Una. Mira, l'he matat. Bueno, així sí. Ha mort. Pobre Pum! desgraciat. Granada. No sap què toca el granadero. Un mort! Ah, per darrere, tio! N'he mort una granada, tio. He entrat a dins. Sí. He entrat a dins, som-hi. Ah, no. Aquí, Què? alargant. Un menys. Hòstia, el tanc. Surt! La puta serp. Aquests de la serp són els que em maten sempre, tio. Des del puto dia 1 que he jugat. Estamos perdiendo el objetivo Alfa. Tan mal. Merda! Jo em aniré canviant, vale? Perfecte. Acaba de disparar, fill de puta. Bona. El objetivo Charlie. Mira'l! Granada, mou-te! Vale, l'he matat. Arreglo. Mou-te! D'on venen les granades? Però dispara, joder! Vale, un mort, queda un altre. Està aquí a l'esquerra.
No, està bo, està bo. Segur? Sí, sí, sí. Per què dispara, tio? Ja la veritat. Que nosaltres podem parlar, però aquell pot ser que sigui un somni. Vinga, prepara't, Oh! Les putes mines, tio! Hòstia, Déu! I estava aquí darrere. Això que primer disparat i dic, ui. Marcat. Fot-li, vaya per ell! L'esquena. Merda, no puc a l'esquena! Toma! Anem tres, tio, ja. Estem ballant, fills de puta. Sempre estan allà, tots. Els veig. Das ist einer ihrer Speer! Però Lluís, que no puc curar jo, Que no? No puc curar, puc curar però no puc reviure. Vale. Estamos perdiendo el objetivo Charlie. Aeronave enemiga. No! On estàs? A fora. Buscant un... Vaig que venir, que no puc... Que no curaré ningú. Jo prefereixo... rescatar. Merda de sniper. Joder, no el veia bé i l'he disparat amb una pistoleta de merda. Ha llegado una aeronave enemiga. Estic a Charlie, altre cop. Hola, tio, tu no vaig curar i el tio... Willy! Ich werfe Granaten! No! Ah! M'he encallat a la paret! N'hi ha un estirat aquí, cuidado, n'hi ha un estirat on estic jo. Merda! Mare de Déu, senyor, però tio, què està passant aquí? No sé, estic disparant el... És flipant, Vale, cinquena bomba que em menjo. Dios! S'ha acabat. Que normal... Ho volien, doncs ho tenen. Que no tira per fer res, tio. Höher, vorwärts! De vehicle. Hi ha un vehicle, Eco. Hi ha dos, la seva lentament. Estic gran. Cago en Déu, no em deixis sol! Hemos mort. perdido el objetivo Hòstia, no! Charlie. Estava venint, però... Vale, em quedo aquí amagat fins que puguis venir. Vale, aquí pot sortir, ja. Ve un tanc, Willy. Hemos tomado el objetivo Delta. Buah, m'ha rebentat. Ja ho entenc, això no fa mal, aquest, tio. I aquí sempre morim per l'altre, fills de puta, tio. Vorsicht, Jungs, ich werfe Granate! Joder, però si l'ha impactat, serà cabron! Panzer gesichtet! El veus el vehicle? I podem guanyar encara. Si recuperem aquest punt... Merda, estan aquí, Willy, estan aquí! Un menys! He fet la teva tàctica de... M'ha matat. Ja va. Uf, a veure on cau, Posa't màscara. Jo vaig agredir el tanc. Estic a Charlie, Willy. Das Ziel dort Jo erobert! també, jo estic darrere del tanc. Ich werfe Granate! Tio, això va amb l'ac, tio, això de la llum. Pot Lluís. Per on? Merda de fum. Vamos. L'ànsia de matar amb la pala, tio. Hòstia puta. Pues sí, si no fa nada, fa sí. Vinga.
Uy. Ah, ens disparen des d'allà. Hemos tomado el objetivo Bravo. Uf, l'han rebentat, nano. Hi ha molts, tio, i no Merda, moren. merda, merda! Hi ha un tanc. On estàs, El Lluís? de la sarpota, cabron. Wir müssen das Aber Ziel ich hätte- erobern. Un punt, a un punt ja el tenim. Vamos. Oh, joder. Bien. El veus aquell? Velivolo nemico localizzato. L'amic. Ui, com es mou això de raro. És davant també, tio. És diferent davant. Jo no m'aparto. Vinga, cap a golf, eh? Veus algú o què? Tu guia més si veus algú? Jo em poc també amb el que em digui. Prepara't per saltar, prepara't per saltar. Quan et digui, eh? Bueno, aquí no vio, yo. Toma, lo he destruido. Toma. Hemos destruido. Ai, Mayday, Mayday, salta! Hay un kit de lanzallamas cerca de tu. Oh, que me'n vaig a l'aigua! Uf! Tu salta i moro. Au! Quina Però putada. com hi havia un tio aquí? Al mig del no-res! Vinga, va, Willy. Ep! Aquest no s'ha... Me cago en la puta, hi havia un altre a l'equip que no eres tu, Sí, tio. sí, igual que jo, ara passat. Merda! Bueno, de repente canviem. Adelti! Collons! Tinc la punteria com... On estàs? A Delti. Oh! Aquí estem fent el sniper, Ai! Aquest mapa és el sniper, em sembla. Però tinc punteria... Tinc la punteria al cul. A l'any. Vedo un Joder, assaltatore. no Deixa'me'l matar cos a cos, joder, deixa'me'l matar cos a cos, deixa'me'l matar cos a cos. Vale. I amb el... Pues res. La vull fer de la planta, aquí. Là, è Tàctica de la un planta, ja nemico. veuràs. Com? La tàctica de la planta. La tàctica de la planta. Sí. A veure, quina és la tàctica de la planta? No em veus. No. Perquè estic camuflat. Per això no em veus. Ah, vale. Hemos perdido el. Gust. Vinga, som-hi, Willy. Apareco, que aquí pots fer de sniper, tio. Vinga, va, i així em cobreixes, som-hi. Vale, ja tenim eco. Ens estan guanyant, tio. Anem a Bravi. Bravi. Vale. Andiamo. Vinga. Hòstia, Uf! No! On dispareu, tio? Ah, ho té. Ai, no m'he canviat, hòstia, que burro. Estic aquí camuflat jo, N'hi ha aquí, Willy, No, no, aquí. És que a la dreta n'hi havia una dreta. Estic amb tu. Aquí davant. Aquí n'hi havia un. Bum! Gran! Però, tio, què m'estàs Joder, hòstia dient? puta, tio. L'han matat, està dins, on he mort? Ja. Està sortint per darrere. A les garrofes. Vamos, Willy! Per què estic a l'aigua? Hemos tomado el objetivo Perquè he Delta. baixat d'abans que... Bombardieri. Bombardieri! On està? Ha passat de Volandi. Ha passat de Largui. El veig, ja torna, eh? Ens vol fotre! Entra dins de la casa. Willy, ens vol fotre! Entra dins de la casa, tio. Fill de puta! A veure, el tio baixat, He escapat. Attenzione, in cielo, aereo. Ulla, tio, aquells dos, com es compenetren els dos avions? Vamos ¿Qué? por la mitad y el enemigo lleva ventaja. Ai! No veis des d'on em dispara, Willy, no veis des d'on em dispara, joder! Hemos tomado. Ho té. Oh, tio. Però si està aquí on estàs tu. Està dalt. Té, un altre. Ni m'ha Ha vist. mort.
objetivo golf. Pot, tio, com pot... Ahora... Ojo, hi ha snipers, On estàs tu? I no es moria. Però darrere teu. No, si estic... Joder, ja m'he tornat a confondre. Ah, estic res de Però estic matant la gent i no... Ota, on està, tio? Acabo de... bueno... Estava aquí davant i no l'heu vist, tio, me cago en su puta madre, tio. Va pel cul, ja. Què dius? Sí, està darrere vostre i mor jo. Ja no puc apuntar. M'acabo... Headshot, tio. Amb l'arma del médico, un headshot allà baix de la... On hi ha el tio del blau? Bravo. Quasi em mata. Madre mia. Hi ha un sniper. Médico. La puta potra, saps? Què està passant aquí dins? Hi ha algú aquí dins. Aquí de gon. Mort. Vinga, per Charlie. Estan remuntant, Hemos perdido el objetivo Charlie. Sí. Al tanto, hi ha algú molt gros allà darrere. Soma! Oh! Puta! Mort, fill de puta. Merda, em mata, Willy! Al tanto. Vaja, et controlo a la dreta, que no ens saltin per dalt. Estic carregant. Vinga, Aquí n'hi havia, tio. Està aquí dins, Willy! És que ho sabia, està aquí dins! L'han pelat. Digue'm que em pots curar. Vamos! No us ho Joder. dic, fall. Quia puta, tio. Si nosaltres anem a capturar, el capturem i s'acabó. Ah! Som tu contra el món. Aquí, nen. Mort. Joder. Aquí hem de matar un cabrón, tio, Vaya, és dir-ho i morir per una puteria. Hemos perdido el objetivo. The fuck, tio? Què passa? Ara. Ai, Corre! 19 de vida, tot, potser. L'he tocat. No li faig una merda amb aquesta arma, però bueno. Baixa. Baixo. He vist la teva. Per darrere, Willy, ve per darrere! És un sniper per darrere el que m'ha matat. Però, Cap a dins. Ja saps No l'entrada, no? sí, però com l'han arreglat si està patat això? Otra vez. Vinga, cap a aquí. Ecco! No hi ha mines? Hi ha penya aquí, Prepara't! A la mort. No puja. És disparador. Estan aquí, Willy, on m'han matat! Hòstia, que cabrons, com s'amaguen, com unes rates! Granada de foc. Pues toma, li he fotut. Hemos perdido el objetivo Bravo. S'amaguen aquí, sí, aquí estaven. Aquí n'hi ha un. Mort! Som-hi! Mou-te! Sí. Quin bombardeja, joder! A la des de golf. Toma! Toma! Quina remuntada, nano. Mare de Déu! La remuntada dels pèdings. No, els periscos. Que hem quedat de classificació? 6è i 7è, tio. Pam.